Intel·ligència professional. De fet, és un llibre que està molt bé per tots els professionals de l'acció social. Jo diria que en un sentit ampli. I el fet de que nosaltres l'hàgim anomenat intel·ligència professional, jo crec que ha estat un encert en el sentit de que l'eix central del llibre és la intel·ligència emocional. Però, de fet, el que volem són eines per poder treballar la relació d'ajuda, tot el que és el procés d'acompanyament amb la persona, la relació de qualitat. Són aquelles eines que ens permeten escoltar i sentir la veu de l'altre, però alhora també ajudar-lo a créixer, a empoderar-lo, a prendre les seves decisions. No? I alhora també ens ajuda a nosaltres com a professionals a escoltar-nos a nosaltres, els nostres dubtes. No? Aquesta aturada en el temps en què ens ajuda a ser professionals més reflexius, crec que és una eina molt valuosa perquè estem molt acostumats a treballar sempre de manera tan ràpida, no? I crec que és un moment, és una oportunitat per aturar-nos, a veure, no?, què fem, què necessitem, i és una formació contínua d'alguna manera, no? I també és una responsabilitat professional, no? Basada en l'ètica, en el compromís, en la societat, en la nostra professió. Estic totalment d'acord, eh? Jo afegiria també aquesta cosa que defensem, no?, des de la nostra línia de recerca d'ètica i competències, que és la del professional reflexiu, no l'actuador. No? Mm-hmm. Això lliga molt amb el nostre missatge que donem a les assignatures i el nostre valor, no?, diferenciat amb altres facultats o amb altres formacions, amb altres professions, aquesta proximitat, aquesta actuació intel·ligent, no?, de tenir en compte l'altre i de voler empoderar-lo al màxim i cuidar-te com a professional. Quan més et coneixes i més apliques aquestes eines en el teu dia a dia, més fàcil és, doncs, curar-te tu mateix i cuidar-te. I l'altra cosa és la importància i la gràcia que ha tingut aquest llibre és la suma de 16 persones que treballen a la facultat publicant una cosa conjunta. Això li dona un eix molt important, no?, a la nostra missió com a formadors i com a facultat. Uh-huh. És importantíssim i penso que el resultat és bo pels alumnes, pels professionals i per nosaltres mateixos.